Fer anys en temps de coronavirus no és fàcil, i més quan el temps passa i no torna enrere. Que li ho diguen a Consuelo Jimeno Monreal, veïna centenària de la Pobla, que esta setmana ha fet 105 anys i no ha pogut celebrar-ho amb els seus. Consuelo va néixer en la Pobla el 23 d'abril de 1915, també en temps difícils. Fa 105 anys, el món patia la Primera Guerra Mundial i ara, en ple 2020, Consuelo fa anys amb una altra lluita mundial, la del coronavirus. El 23 d'abril, el dia en què Consuelo feu el seu primer alè, és també el Dia Internacional del Llibre. Per això, ens encomanarem a una figura literària valenciana en esta particular felicitació televisiva. Siempre iré ni así estic. Pobre de béns i ric de dies, pobre de versos de fan ric, tant a l'amor i les parelles. Com citen tres dels versos més aclamats del poeta valencià Vicent Andrés Estellés, Consuelo és rica de dies. 105 anys és sinònim de 38.325 dies viscuts. Quasi res porta el diari. En estos 38.325 dies, un segle i un lustre de vida, Consuelo ha tingut 6 fills i ara té 16 nets, 21 besnets i una rebesneta. En la seva família ja té el títol de mare, abuela i abuelita. Descendits de la família de les Facundes. De fet, ara hi ha una generació viva de 5 dones amb el malnom de Facundes. Després de 38.325 dies, Consuelo ha viscut 3 guerres i 2 pandèmies. Una dona que ha demostrat ser imbatible i que suposa un pilar per a la seva família. Enguany, Consuelo no ha pogut celebrar els seus 105 anys com ella hauria volgut, amb un dinar amb els seus. Però arribarà el moment en què esta dona tan rica de dies podrà celebrar eixa longeva vida que atresora. La teua família i Telepobla, esperem que sigues molt feliç al teu aniversari. Va pegar el solet, la mar de bé.